Doncs bon dia. En primer lloc, agrair a l'OPAE i a la Subdirecció General d'Arxius que ens hagin convidat a participar en aquesta jornada i explicar-vos la nostra experiència, això molt domèstica, de com ens hem organitzat i de com estem treballant. A mi m'agrada explicar que quan jo vaig arribar al Departament de Salut, que era l'abril del 2016, i vaig començar a parlar amb les diferents unitats, això el típic que fa un quan aterra en un departament, que cada cadascú t'expliqui quines són les coses importants, els projectes que estem en marxa. Vaig parlar amb el servei d'organització, vaig parlar amb la gent de sistemes d'informació, vaig parlar amb serveis generals, la gent de l'arxiu, la gent de registre, i tots ens deien: hem creat el grup de treball multidisciplinar, és importantíssim que el seguim fent treballar. Hem estat un període en què no teníem la subdirecció que convocava, però nosaltres ens hem seguit trobant, i vaig veure que tots en parlaven amb orgull i convençuts de la necessitat de treballar de manera conjunta. Persones i unitats que potser fins que no va aparèixer tota aquesta nova necessitat treballaven de manera aïllada, ja havien agafat un hàbit de trobar-se i anar compartint els projectes. També, i ho ha comentat abans la Rosa Gallego i el Lluís, ho han comentat, clar, estem fa un moment que el repte de l'administració electrònica ens ha impactat a tots. Feia molt temps que en parlàvem, l'administració electrònica com una cosa moderna, però que seguia convivint amb altres realitats, però de sobte ens trobem que és que l'administració només n'hi ha una ja, i és electrònica. Per tant, també la necessitat i l'urgència del moment ens ha ajudat. De fet, a finals del 2016, el nostre director de serveis va fer una sèrie de sessions informatives amb la gent de la casa per incrementar la consciència del canvi cultural que ens venia a sobre, no? Perquè no és només fer servir eines diferents, no? I ho han dit abans també, sinó que és un canvi cultural des de totes les vessants: jurídica, tecnològica, de procés de treball, documental. I de fet, moltes vegades ens n'adonàvem de que les persones que treballàvem en arxius o en unitats d'organització ho teníem molt clar, però a vegades ens trobàvem en unitats de gestió funcional que potser ho veien com un element més i no com un element capdalt. Jo també m'agrada recordar que l'administració electrònica no és un fi en ell mateix, sinó que és l'instrument que ens ha de permetre ser més eficients. És veritat que en el moment que estem ara, tots tenim la sensació de que de moment ens està costant molt més, però no hem de perdre de vista que tot això no ho fem només perquè hi ha una obligació normativa, perquè volem ser moderns, sinó que el que aspirem tots plegats és a construir una administració més eficient. En aquestes presentacions que us comentava, que feia el director de serveis a final del 2016 amb tot el personal del departament, acabava amb una diapositiva que es veia un camí molt costerut, una pujada molt, molt gran, amb unes pedres enormes, com avisant que el camí no seria fàcil. Però també comentàvem i explicàvem que el grup de treball multidisciplinar és precisament un instrument que ens ajuda a desfer aquestes pedres, a fer que entre tots aquest camí no el veiem tan costerut, i per tant, per això també ens agrada avui poder compartir la nostra experiència. Perquè el GTM, de fet, és el que ens permet analitzar els projectes i els reptes que el Departament de Salut se li van presentant i construir de manera conjunta les solucions. Sense més introducció, la Pat Lloberes, que és l'ànima mater d'aquest GTM, ens explicarà una mica com hem anat treballant.